Gràcies per acompanyar-nos. Avui amb en Lluís Martí volem fer aquesta proposta de Junts per Catalunya aquí a Girona en relació a la mobilitat. Estem presentant aquest projecte Nou per Girona, en els quals sempre diguem que volem una Girona connectada de talent i amb valors, i en aquest marc d'aquesta Girona connectada creiem que ha de seguir connectada amb el repte de la mobilitat. Girona ha avançat molt amb la mobilitat, però creiem que fa falta seguir avançant. I en aquest sentit, una de les propostes importants que fem és redactar un nou pla de mobilitat urbana per seguir avançant, i que aquest pla de mobilitat urbana ha d'estar connectat, encaixat amb el pla que s'està també redactant de l'àrea metropolitana de Girona. Creiem que aquest pot ser un reforç de la mobilitat a Girona en el marc d'aquesta àrea metropolitana, que òbviament els ciutadans de Girona estan connectats, molts d'ells, en aquesta àrea metropolitana, i per tant aquesta seria una proposta. La segona que fem també és la necessitat, o proposem, com hi ha en altres ciutats, fer un pla pilot per incorporar un autobús elèctric amb demanda, que pugui fer la demanda, els ciutadans puguin fer la demanda de mobilitat en aquest autobús elèctric, i per tant fer un pla pilot d'un autobús elèctric a demanda. Crec que pot ser una bona iniciativa que ens permeti veure quin és el seu impacte i obrir nous canals que encaixin aquesta també necessitat dels ciutadans de la mobilitat amb el servei públic que es pot oferir també des de Girona. Un tercer eix que crec que és molt important és que la capa de la mobilitat de la ciutat ha d'estar connectada amb els equipaments que tenim a la ciutat, especialment els educatius. Crec que aquí hi ha marge de millora perquè aquesta mobilitat, els autobusos, les línies d'autobús de Girona, estiguin connectades també amb els equipaments esportius, els equipaments educatius, i segurament hem de refer reforços puntuals en determinades línies que a nivell d'educació es fan servir, o que si fem petites correccions es pot reforçar que la gent, els estudiants, puguin fer servir els autobusos. També una altra proposta que fem és potenciar un reforç puntual quan hi ha determinats esdeveniments de l'àmbit esportiu, cultural, amb les línies d'autobús, o també en horari nocturn. I en quart lloc, la necessitat també d'incorporar aparcaments dissuasius a l'entrada de Girona, ja sigui el de Mas Gri o a Domeny, que també s'està plantejant. Creiem que Girona és una ciutat que es pot utilitzar a la bicicleta i que també, a més, és molt saludable caminar, i per tant crec que hem d'avançar en aquesta línia. Per tant, un nou pla de mobilitat urbana connectat amb el de l'àrea metropolitana de Girona, millorar la connexió de les línies d'autobús amb els equipaments, ja sigui esportius o educatius de la ciutat, i fer-hi un reforç important, incorporar un pla pilot d'un autobús elèctric a demanda, com es fa en altres ciutats, per veure quin és l'impacte que ens permeti adaptar les necessitats de la gent, amb poder fer servir un transport públic, i incoar aquests aparcaments dissuasius. En Lluís, que m'acompanya, explicarà també altres propostes concretes que estan connectades amb aquestes. Gràcies a tothom per ser-hi. Molt bon dia. Com sabeu, a Girona hem cregut i continuarem creient en el transport públic, i hem fet i continuarem fent una aposta molt important per tot el que fa referència al seu foment. Això és fonamental. A més, tenim l'interès en posar mitjans verds òptims perquè tingui la gent una mobilitat absolutament sostenible, i per això treballarem i per això estem treballant. En qualsevol cas, la girocleta, com deia la Gemma, és un aspecte fonamental. Hem augmentat i molt la xarxa de vies ciclables, estacions de girocleta. Pensem que el 2011 n'hi havia 11, ara ja n'hi ha 26, i la tendència, òbviament, és a l'alça. Tothom ho sap, que qui mou les cames mou el cor, i per tant aquest és el nostre interès màxim. En aquest sentit, augmentarem, com és obvi, les xarxes de carril bici i tot el que sigui necessari per fer possible aquesta mobilitat sostenible. En qualsevol cas, aquesta mobilitat sostenible, aquestes xarxes clicables, sentit de les bicicletes, patinets i tots els ginys que ens puguin ser d'utilitat, ha de ser una mobilitat confortable per a tothom, és a dir, tant pel que els utilitzen com per a aquells vianants que també discorren per les nostres vies. Per això el que farem també és impulsar una campanya informativa en relació a les normes que hi ha en la nostra ordenança de circulació. Això és fonamental, i en aquest sentit també volem impulsar mesures per tal de sancionar aquells que incompleixin. I en qualsevol cas, la idea, com us dic, és de fer evident quines són les normes, i en aquest sentit tenim en ment fer una carta de bons usos del ciclista i, si és possible, també fer una formació ciclista per tot el que són infants i adolescents.
Tot això pel que fa a la bicicleta i a totes aquestes noves fórmules de mobilitat sostenible, i pel que fa al vianant, que d'alguna manera doncs, és el nostre centre, a partir del qual doncs, nosaltres treballem, el que intentarem fer és tot un seguit de mesures que s'afegeixin a totes aquelles altres que ja s'han vingut implementant, i en aquest sentit el que farem és reeditar el pla d'eliminació de barreres arquitectòniques per tal que sigui encara molt més ambiciós del que ho ha estat fins ara. També el que farem és avançar en tot el que és l'adaptació de les cruïlles semafòriques que tenim a la ciutat, d'aquells passos de vianants que hi ha passos de zebra, per tal de fer possible que totes aquelles persones amb multicapacitats ho tinguin molt més fàcil i tinguin totes les possibilitats que tenim tota la resta per tal d'utilitzar-los. En aquest sentit, generalitzarem la instal·lació del que són els sols podotàctils en totes aquelles voreres de la ciutat que ho requereixin. També el que farem és implementar totes aquelles peatonalitzacions i pacificacions d'aquelles zones que ja tenim en marxa, com és Narcís Blanc, com és la zona de l'Escola Migdia, com és Santa Eugènia, com és Sant Narcís, totes aquestes zones que ja tenen els projectes en marxa i els enllestirem per tal que siguin una realitat el més aviat possible. També el que farem és elaborar un nou pla de voreres en el sentit de generalitzar tot allà on calgui l'adaptació de les voreres per fer-les transitables de la millor manera possible i amb totes les distàncies de seguretat necessàries per a tots els vianants. I en aquest sentit intervindrem en tots els barris de la ciutat que ho necessitin, des del punt de vista del Carme, Pont Major, Germans Sàbat, repeteixo, allà on calgui. I allà on calgui també farem també un pla específic de voreres antilliscants, com pugui ser a les Pedreres, aquella zona on hi hagi uns pendents que facin necessari aquests tractaments antilliscants. En qualsevol cas, això entenem que és fonamental perquè el vianant, com deia, és el nostre centre i el nostre nord. En aquest sentit, també per acabar aquest apartat, cal fer notar que totes aquelles actuacions que estan previstes i que tenim en marxa referents a ponts que salvin aquelles barreres, dispenseu, són els arbres de la Besa que a vegades a la primavera té això, aquelles passeres que ens permeten salvar els obstacles que poden representar els rius de la nostra ciutat, per exemple l'Onyar, i per exemple la passera de Font del Rei, el pont de l'Areny, aquell pont que tenim ja pendent de construcció i amb el projecte en marxa que unirà el carrer del Carme a Montilivi, tot això en farem una realitat en el proper mandat. A més, i a part d'aquestes actuacions, pel que fa a la mobilitat relacionada amb el turisme, també plantejarem amb els sectors aquella incidència que pugui tenir una possible taxa respecte als busos turístics, la recaptació de la qual pugui revertir en millores en tot el que pugui ser favorable per a la ciutat. Bé, en definitiva, Gemma, són tot un seguit d'actuacions que realment jo crec que són interessantíssimes i que a més són necessàries i que refermen la nostra voluntat de treballar per aquesta mobilitat sostenible i amable perquè és el conjunt dels gironins i les gironines, i amb això posarem tot l'èmfasi i tot l'afany i tota la feina que calgui. Gràcies.